Les vacances nadalenques dels escolars poden fer-se molt llargues, tant per a ells com per als seus pares, especialment si en aquestes dates han de seguir complint amb les seues obligacions laborals. Per evitar que això ocorrega, i amb l'objectiu de dinamitzar aquests dies de descans dels xiquets i xiquetes de Mislata, l'Ajuntament, a través de la Regidoria de Joventut, programa cada any una escoleta de Nadal, emmarcada dins del programa Nadal Actiu. La escoleta de Nadal, l'objectiu principal que és donar dues setmanes de diversió als xiquets i les xiquetes de Mislata. Fan tallers, són unes setmanes per a passar-ho bé en aquestes festivitats. Els passats dies 26, 27, 28 i 29 de desembre i el 2, 3 i 4 de gener, la fàbrica va acollir una nova edició d'aquesta proposta educativa i d'oci. A més del propi centre sociocultural, l'Escoleta de Nadal de Mislata també ha realitzat activitats en el pati del col·legi Jaume I. En tots els espais, els xiquets i xiquetes d'entre 6 i 12 anys han gaudit dels seus matins festius aprenent i jugant amb altres escolars de la seva edat. Azara Montoro, coordinadora de l'Escoleta de Nadal, afirma que els xiquets han passat unes estones molt divertides i han realitzat tallers que els han cridat molt l'atenció, com per exemple el de realitat virtual. La virtual consiste en un móvil, una aplicación que tenemos desde Educo, que miramos y aprendemos cosas sobre los dinosaurios. Tenemos que buscar dinosaurios y cuando acercamos el móvil a una tarjeta, el dinosaurio sale y los niños pueden interactuar con él. Es muy divertido y a ellos les encantó. Hacemos dos grupos, uno de 6 a 8 y otro de 8 a 12, porque de 8 años había muchos niños. Se lleva bien porque interactúan entre ellos, los mayores ayudan a los pequeños hacen gracias a los mayores, entonces se lleva muy bien, están muy, muy unidos y están muy bien. L'Escoleta de Nadal, per tant, ofereix oci i entreteniment mitjançant tallers, xocs i activitats útils per a continuar la formació educativa i els valors de convivència en grup. El regidor de Joventut, Ximo Moreno, va assistir el matí del 4 de gener a l'última de les jornades de l'escoleta per acomiadar-se dels xiquets i xiquetes i felicitar els monitors pel seu excel·lent treball. L'Ajuntament pues, li dona a les famílies l'oportunitat de poder compatibilitzar el seu horari laboral, que moltes vegades és de matí, i així poder deixar els seus xiquets, els seus xiquetes en un lloc on les famílies poden estar segures que s'ho passaran bé i que passaran una bona estona amb altres xiquets que són de diferents escoles i també de la mateixa escola, i poden també fer una sociabilitat amb altres persones i xiquets i xiquetes del municipi. Sí.